sabia que del YouTube se treien diners. Bueno, he fet una morterada de quartos, ara amasso una fortuna, i dic, oh, calla, Rosalia, farem un canvi d'aires. I ara, mireu, Vic a Vic, un canvi d'aires en la meva edat trastoca una mica. Total, que vaig agafar una galipàndria de muy senyor mío i vaig anar al metge. Avui us ensenyaré el que em prenc jo cada nit, abans d'anar a dormir. Esta verdeta és per la febre. Jo ja m'ho prenc sense aigua perquè jo estic ja acostumada. Esta és un antihistamínic pel mal de cos, però esta me fa baixar la pressió i m'he de prendre estatra. Esta m'altera una mica els nervis, i per la nit no puc dormir. M'he de prendre un solvífero, que quina és? A veure, que en tinc tantes aquí. Esta d'aquí, la beta. Tanta pastilla me fa mal de panxa. Llavors m'he de prendre un protector. Soc al·lèrgica a no sé quin coi de compost que porta, bueno, no sé què porta una medicina d'estes, que soc al·lèrgica. Antilèrgic. Esta altra pastilla és per la memòria, que d'esta només m'he de prendre una al dia. Tanta cosa me fa mal al fetge. Llavors també m'he de prendre una d'estes. Esta no sé què és, però també... Esta era el supositori. I això és un conguito. No sé què fa aquí. Per la gama perquè em fa molt mal. Però què passa? Que esta m'altera el pàncreas. No, el pàncreas o... no sé què m'altera. I llavors m'he de prendre esta altra d'aquí. Però esta altra me fa retenció de líquids. M'he de prendre un diurètic. Veieu que el diurètic m'estreny. El laxant, esta d'aquí. Però el laxant és molt potent. Prenc una cullereta d'arròs bullit. Esta és per la memòria, que només me n'he de prendre una al dia, una iau. Me prenc un ibuprofeno. Però l'ibuprofeno m'afecta el ronyó. El ronyó. Aquesta m'afecta i me dona gota. Una altra pastilla per la gota. Aquesta pastilla me dona somnolència. La dentadura postissa com que se me'n va. Faig unes glopadetes de cola. Llavors vaig com a molt accelerada, no? Me prenc una medicina natural que me va donar el meu net, que això s'ho pren sempre abans de dormir i diu que dorm com un sant. Bueno, jo t'he dit això, la de la memòria, que només me n'he de prendre una al dia. Pues au! Ja ens veiem el pròxim dia, Sí? Vinga! Adiós, Dios, Dios, Dios! Dios, Dios! La de la memòria, que no se m'olvidi.